l'església de Sant Jaume, la de la Santíssima Trinitat, la Casa Gran o el paratge de la Manguilla. Són part del nostre patrimoni i a partir d'ara en matèria d'estudi i treball per als alumnes de la Pobla. Esta setmana s'ha presentat la guia didàctica de la localitat. La Diputació de València, a través del SARC i l'Ajuntament, han elaborat esta guia que pretén fer un repàs per la geografia, la història i el patrimoni de la comarca, però centrat sobretot en la Pobla. La idea bàsica és donar a conèixer la valorització del nostre patrimoni local. O sigui, la idea fonamental és que ells coneguen què és el que tenim i no n'hi ha millor manera que saber-ho a través de l'educació i a través dels coneixements i sobretot a través de que ells ho puguen tocar. O sigui, és una guia molt manejable en el sentit que n'hi ha moltes activitats, ja sigui de recortar, de reomplir, de rellenar, per a que els xiquets coneguen el nostre patrimoni. La guia didàctica de la Pobla s'ha elaborat en diferents blocs. La comarca amb els seus pobles, el clima i la geografia, i també la Pobla i la seva història, patrimoni natural i cultural. Així la Casa Gran i l'església de Sant Jaume amb les seues pintures gòtiques tenen un espai privilegiat. Es tracta del 9è llibre que es fa des de la Diputació per donar a conèixer els municipis i han volgut destacar l'objectiu principalment didàctic, sobretot dirigit a escolars que tenen aquestes guies. Totes tenen activitats, siga per a fer una manipulació en les seues mans, siga per a respondre, siga perquè a través de les cruzades del joc, de búsqueda de paraules, de la pintura, etc., es puga entretindre aprenent. Es tracta de material didàctic elaborat per professors i amb l'objectiu que els alumnes participen. Imatges, fotografies, lectures, resums i jocs. Els primers en conèixer este material, els professors dels diferents centres educatius de la Pobla. Ells seran els encarregats de treballar esta guia amb els seus alumnes. Encara no l'han estudiat a fons, però la primera impressió és bona. Sí que ens pot servir molt útil, sobretot per als mestres que tenim, tant en coneixement del medi o en les àrees d'història o inclús els més majors, en el que és l'art, per a la nostra tasca d'ensenyament. Són tots els recursos didàctics que tinguem a l'abast i més del nostre poble que es puguen a més comprovar, arribar a d'ells, és molt important per a nosaltres, els docents. La veritat és que sí, que té coses, aspectes que estan molt bé, que veus que hi ha una documentació darrere, que a nivell de recursos és veritat que aporta coses noves, que ens va molt bé per al professorat i que en tot cas és un instrument bo i crec que efectiu per a donar a conèixer als xiquets de la nostra realitat cultural. Així a simple vista m'ha paregut molt bé. Ara el que diu una companya, n'hi haurà que posar-la en pràctica i veure si els xiquets l'accepten bé, veure les mancances que n'hi hagin i veure si se poden ampliar un poquetet, però a simple vista m'ha paregut molt bé, molt interessant. En total s'han editat 1.000 llibres que es repartiran entre els diferents centres. Els alumnes, a més, podran imprimir les activitats descarregant-se-les d'internet i en els pròxims dies començaran a treballar-les a les escoles.